hi ha hagut un increment realment espectacular amb el tema de robatoris. Aquest últim any hi ha hagut al voltant d'uns 103. El problema està en que més de la meitat, bastants més de la meitat han sigut aquests últims mesos. I això crea una situació d'angoixa i d'inseguretat als propis vilatans, diguem-ne, que s'està convertint en bastant inaguantable. És angoixa, és estar tot el dia pendent de si et saltarà l'alarma, què t'hauran destrossat, qui té animals, doncs, què li haurà passat a l'animal, perquè entenc que a vegades que dormen els gossos o que no li fumin un mal tanto. El perfil es de gente que no quieren complicaciones, quieren actuaciones muy rápidas, vienen a por dinero y a por joyas y se marchan rápidamente. De momento, gracias a Dios, no han habido agresiones, no son agresivos, quieren que no haya gente dentro de la casa. Incluso pensamos que nos están vigilando y lo estamos viendo, nos están vigilando porque para saber a qué momento pueden entrar en cada casa. Està desbordat a l'Ajuntament i estem desbordats nosaltres. I l'únic que intentem és col·laborar amb l'Ajuntament. Estem estudiant la possibilitat de nosaltres fer seguretat privada. La forma de financiar-la de moment seria pagant-ho nosaltres.